Dona molt a fer diferents formes i després el que també trobat és que pots combinar papers diferents i pots fer diferents efectes com això, com tu vulguis. No només el color de tinta que utilitzis o com si la planxa de paper també hi pots jugar una mica. Bé, aquí tenim tots dos costats. Tenim dos exemples de dibuixos, veus? El llapis, normal, llapis i barres de grafita, a base de donar capes, i difuminar, tornar a difuminar. Pues anàvem aconseguint això. I en aquest cas aquí, això no és només un dibuix de color, això està fet amb... Bé, molts utilitzareu portamines, sabeu que suposa la mina de llapis, però també se fan mines de colors. I en lloc d'utilitzar llapis de colors, en aquest cas aquí he utilitzat només mines de llapis i no s'ha difuminat res. Això és a base de ratxetes molt finetes, una de vora l'altra, de vora l'altra, capes i capes i capes fins a aconseguir el dibuix. Per tant, és molt fàcil quan agafes el difuminador i pots expandir una miqueta, diguéssim, tot el color. En aquest cas no està fet, sense difuminar s'han aconseguit les tonalitats.